Hola Sapienciers! Esteu interessats en les ciències socials i jurídiques però no sabeu com plantejar un projecte per a poder participar a Sapiència? Doncs ací teniu una idea. La comparació dels diferents mètodes aplicats al sistema educatiu actual. El tema és que actualment existeixen diferents enfocaments educatius que prometen millorar la qualitat de l'aprenentatge, com l'aprenentatge per projectes, l'aprenentatge col·laboratiu o l'aprenentatge en línia. Per tant, la hipòtesi en aquest cas podria ser la comparació dels sistemes d'aprenentatge permetrà identificar les possibles àrees de millora i les bones pràctiques de cada un dels sistemes. Per relacionar aquesta hipòtesi amb els objectius de la ODS, podeu llegir-los tots i notareu que el quart, una educació de qualitat, és el que més li pega. Per provar la hipòtesi, doneu-li al coco. Hi ha bibliografia i dades oficials a internet d'on podeu extraure la informació. I per a l'estudi experimental, en cada sistema es poden organitzar enquestes amb alumnes i professors. Finalment, feu una comparativa entre els tres sistemes. Així, podreu saber quin sistema té una major efectivitat en quant a la motivació, la satisfacció i el rendiment de l'estudiantat. A més, es comprendran els motius i es trobaran àrees de millora per als tres sistemes o inclús es pot plantejar la seva implementació al vostre institut. Espero que aquest projecte vos servisca d'inspiració, però segur que podeu trobar moltíssims projectes en les àrees de ciències socials i jurídiques. Molt d'ànim i endavant!